no és només la notícia en si, sinó el que fa aquesta notícia dins de tu. Bon dia i bona hora, soc en José Carlos Núñez, psicòleg i orientador educatiu a Barcelona. Aquest tipus de notícies estan dissenyades perquè tu reacciones ràpid. És a dir, t'impacti, t'indignis i et generi una opinió. Està dissenyat perquè pensis menys i reaccionis més. És com un entrenament conductual. Les notícies són com un mosquit. Un mosquit ve, et pica, ve molt ràpid, et pica, et treu la sang, de poc a poc, i després se'n va, i et deixa dintre la saliva, que és això que et pica. Les notícies funcionen igual. Les notícies venen molt de pressa, com el mosquit, et pica, tu fas clic, et treu la sang, és a dir, la notícia et treu el temps i el que busca és que facis clic i la teva atenció, i després se'n va el mosquit i la notícia et deixa dintre les idees, les creences, les opinions. La veritat és que una notícia, un mosquit, no et fa res, però què et passa si et piquen 100? Et treuen el temps a poc i et deixen les idees dins. La clau està en que moltes d'aquestes notícies no són mentides del tot, són veritats incompletes, parcials. És com veure un tros d'una pel·lícula. No per veure aquest tros tu ja saps què ha passat durant tota la pel·lícula ni saps com acaba. El que es produeix és un canvi de marc. T'expliquen el que ha passat, però t'ho canvien, t'ho expliquen d'una altra manera diferent. I això fa que sentis més emoció, que t'enfadis i que et posicionis més ràpid. Fixa't en això. Amb aquesta imatge apareix la Iglesia espanyola ha fet aquesta afirmació. El missatge diu: una església espanyola exhibeix públicament un cartell en el que es compara el primer ministre d'Israel amb Hitler. Però si anem a la notícia real, veiem que això no és així. El missatge surt de l'Ajuntament dintre d'una campanya política concreta. No han inventat la notícia, però han canviat l'emissor. I quan canvies qui ho diu, canvies completament com ho interpretem. Què estan buscant fent aquest tipus de notícies? Doncs és el joc dels clics. Busquen el teu clic. Les notícies competeixen per la teva atenció. Qui impacta més? Qui emociona més? No busquen qui explica la veritat. Així que no només és perdre el temps llegint aquest tipus de notícies, sinó que entens en un món a mitges. I a més, aprens a reaccionar més ràpid, a reaccionar abans de pensar. La pròxima vegada que una notícia et faci pensar molt ràpid, para't. Potser t'estan explicant una altra història. Moltes gràcies per ser aquí i fins aviat.